Aquest nou organigrama de l'Ajuntament sembla un punt innocent i innocu, i en canvi per nosaltres la càrrega política que conté és importantíssima. Senyor Puigdemont, estem molt preocupats, estem alarmats i pensem que la ciutat ha de ser conscient del que està passant en aquest Ajuntament i que ha de saber que per part nostra farem tot el possible per denunciar-ho. Avui comencem, però li anuncio que tot just comencem. Aquest és només el primer capítol i en el proper ple, quan vinguin els acords que deriven d'aquest acord que ve avui, en les següents juntes de governs locals, ara ja se n'han pres alguns i per nosaltres doncs, són realment situacions molt greus les que s'estan produint, la nostra posició serà en endavant i els hi advertim igualment ferma. Nosaltres creiem que vostès estan generant en aquest moment un tsunami organitzatiu en aquest Ajuntament. Un tsunami organitzatiu que sumirà l'Ajuntament en una situació de paràlisi. I els hi dic ben alt i ben clar, nosaltres ho denunciarem, ens sembla inacceptable. Tan a poc que van amb tot i tan ràpid que han anat amb aquest tema. Amb un tema que per nosaltres és verdaderament un tema que s'ha de tractar amb molta cura i amb molta prudència. Han inaugurat una època en què la política de personal d'aquest Ajuntament es fa amb una escarpa i un martell. La gestió de personal, que ha de ser un treball de filigrana, de puntes de coixí, vostès l'han engegat entrant com un elefant en una cristalleria. I el drama no és només l'afectació que això té en l'ànim dels professionals, que ho és, sinó l'afectació que té sobre l'eficàcia i l'eficiència de l'Ajuntament i de la maquinària municipal. Van lents en el camp d'anar ràpid i han anat com una centella en el que requeria cura i temps. I la factura la pagarem entre tots. Què han fet exactament? Canviar l'agrupació de les àrees, en això no hi tenim res a dir. El problema és el que han fet aprofitant la benentesa. Han canviat una quantitat important de tècnics de funció. I no eren càrrecs de confiança, no han canviat càrrecs de confiança, perquè en aquesta casa, des de sempre, n'hi havia molt pocs. Han canviat tècnics de reconeguda vàlua i experiència en places consolidades, guanyades per procediments objectius, i els han canviat sense que hi hagi cap sistema objectiu de valoració de la seva idoneïtat que justifiqui l'assignació de noves funcions. Ens sembla que han creat nous llocs de treball que han de ser objecte d'acord en aquest ple, però això ho anirem veient, perquè això s'haurà d'anar convertint en propers decrets i els anirem veient en els propers plens. Sempre en aquest punt que sembla que no digui res, el segon punt de l'ordre del dia, que sembla que ha de passar així, com aquell que res. No han fet cap cas de la relació de llocs de treball que ha estat objecte de treballs que han durat 4 anys per evitar justament arbitrarietats. No han fet això només en un cas o en dos, ho han fet en una quantitat important de casos. En el proper ple sabrem exactament quants, però que pel cap baix nosaltres hem comptat bastant més d'una desena de casos. Mirat pel damunt, i ja dic que ens falten encara dades, per nosaltres vostès estan augmentant en més d'un 300% el nombre de professionals que estaran ocupant llocs de treball pel procés de lliure designació. I ho fan sense cap procés objectiu, sense dir-nos com han valorat en cada cas les aptituds i idoneïtat de cada empleat en el desenvolupament dels diferents llocs de treball. No vull parlar de casos concrets, però crec que si no poso cap exemple, la gent que ens escolta no m'entendrà. Els imposo un de molts. Un cap d'àrea de recursos humans durant més d'una dècada amb una titulació universitària ajustada a aquesta funció, que era reclamat per fer cursos i classes sobre el tema objecte de la seva gestió aquí en aquest Ajuntament, era reclamat com a expert per altres administracions, l'han col·locat sense que mediés cap procediment reglat ni objectiu en un lloc de treball que, des del nostre punt de vista i veient la descripció de llocs de treball que està aprovada l'any 2010 en aquest Ajuntament, és un lloc de treball idoni per un jurista. El que jo els hi dic
que ens sembla inacceptable no és si aquesta persona li agrada o no li agrada aquest canvi. No li hem ni preguntat ni és una cosa que nosaltres hi haguem d'entrar. El que a nosaltres ens sembla inacceptable és que aquest ajuntament prescindeixi d'algú que té una experiència provada de més d'una dècada en un determinat àmbit de gestió, que és una experiència avalada per una titulació, que és una experiència avalada per el requeriment que se li ha fet per part d'altres administracions per aprofitar aquesta experiència, i que aquest canvi es faci sense que hi hagi, insisteixo, ni un rastre de cap procediment objectiu per fer aquest canvi. Aquest és només un exemple que el poso perquè tinguin present aquells que ens escolten de què estem parlant. Però n'hi ha més, n'hi ha uns quants més, els hi deia, hi ha més d'una desena de casos en què s'està fent això, i això passa en un punt de l'ordre del dia que, miri, us diria, és que passa així. En vindran més, i vindran els decrets en el proper ple, i vindran en aquest mateix punt, i nosaltres ho denunciarem. Ens sembla, i els hi insisteixo, que en un tema que s'ha de portar amb una cura i que s'ha portat sempre amb un rigor exemplar en aquesta casa, vostès han introduït d'una manera gairebé subreptícia una forma de procedir que acaba generant un malbaratament de recursos dels gironins i les gironines que hem de denunciar. I això ho fan després d'haver augmentat en un 200% els càrrecs de confiança i després de contractar assessors per obra o servei amb càrrecs a partides que no són de personal. Ens pensàvem que aquí s'havia acabat aquesta forma tan peculiar que tenen de gestionar el personal, però no. Estem verdaderament escandalitzats. Jo els deia, això és un tsunami, els tsunamis són destructius. Vostès saben quant de temps va trigar l'anterior ajuntament a aprovar una descripció de llocs de treball? Quanta feina es va estar fent i hi havia al darrere de la descripció de llocs de treball d'aquesta casa? Hi havia anys de feina. La preparació de la relació de llocs de treball que venia tot darrere era el fruit d'anys d'un treball rigorós de tot el departament de personal amb el suport i l'assessorament de tècnics experts en la matèria externs. I tot això, vostès arriben, i els he dit abans, una escarpa i un martell, pim-pam, com un elefant en una cristalleria. L'organigrama de l'àrea d'urbanisme. Tenim una persona contractada per obra o servei per fer aquest organigrama. Doncs no hi ha el detall d'aquest organigrama. Ens diuen que els serveis jurídics els han agrupat tots. Anem a mirar els serveis jurídics, estan separats, i els serveis jurídics centrals i els serveis jurídics de l'àrea d'Hisenda. Però aquests no són els temes més greus. Els temes més greus, i els hi deia, són aquests canvis que han estat fets sense cap mena de sistema objectiu de valoració. Cap rastre de cap sistema objectiu de valoració. Nosaltres els hi demanem, i els hi demanem formalment, els hi demanem molt seriosament, que rectifiquin i aturin aquesta manera de procedir, que rectifiquin, que s'ajustin a les normes, que facin els canvis justificats amb criteris objectius, que abandonin aquest sistema arbitrari de gestionar el personal, perquè això ho sap tothom, l'última cosa que produeix és eficàcia i eficiència. Els hi demanem pels professionals, pels que tenim el major dels respectes, són els més immediatament perjudicats, però sobretot els hi demanem pels ciutadans i ciutadanes de Girona, que són aquells que realment ens veiem més perjudicats d'aquesta forma de procedir. Vostès estan introduint un estil que en aquest ajuntament no s'havia vist mai. S'havia evitat sempre i s'havia conjurat sempre l'arbitrarietat, la discrecionalitat. El principal perjudicat és la ciutat. Rectifiquin, sisplau. Sí, senyora Bosch, després d'aquesta visió apocalíptica veig amb l'obligació de fer-li algunes observacions. Vostè me parlava del rigor exemplar, suposo que no es referia a quan vostès van aprovar un conveni laboral d'aquest ajuntament amb el vot en contra
de l'Assemblea de Treballadors d'aquest Ajuntament. Aquest és el respecte que vostès tenien cap al col·lectiu de treballadors d'aquesta casa. I quan parla de malbaratament de recursos, suposo que no es refereix al rècord que tardarem anys a igualar de la seva gestió en malbaratament de recursos perfectament acreditada. Mira, jo entenc que a vostè li preocupin els tsunamis, perquè diumenge que ve potser n'hi haurà un i el dia 22 de maig hi va haver un altre. I que vegi que tot allò que fa un nou equip de govern, que efectivament li ha donat una raó a una cosa, coses que no s'havien fet mai, perquè, esclar, portaven governant vostès 32 anys i és normal que hi hagi moltes coses que no s'hagin fet mai, i més que en veurà, i més que en veurà. El que passa és que no ha de confondre les coses. Nosaltres tenim la legitimitat, el rigor, els informes tècnics, les decisions dialogades amb tothom que s'hi ha de dialogar per prendre les nostres decisions, i els canvis que vostè anirà veient a la Junta de Govern Local, perquè efectivament hem d'anar per feina, i anar per feina per aplicar una agenda de canvi s'ha de començar per dotar-se d'una estructura que respongui a aquestes intencions, doncs els hem d'anar prenent decisions perquè no tenim tot el temps del món. No sé què li sorprèn, que comencem a fer canvis en el que és, i ho havíem dit també la campanya, en l'inici d'un projecte de canvi hi ha una nova administració, més eficient, més moderna, més tecnificada, més transparent, en fi, i el dret que tenen els responsables polítics de fer un organigrama a la mesura del que els sembla que és més eficaç i més eficient, em sembla que és un dret que no es pot discutir en paraules tan gruixudes, que no li agradin, ho entenc. Vostès tenen el dret, si volen, a intentar crear un conflicte utilitzant els canvis de personal. És un mal estil. És un mal estil que en aquest Ajuntament sempre hem procurat de preservar. Però estan en el seu dret, no li diré pas que no el té. I pel que fa a la relació de llocs de treball, home, hauria d'explicar tota la veritat, perquè era una relació de llocs de treball que arriba a les acaballes dels 32 anys de govern, a les acaballes, dos, zero diàleg amb els grups d'aquest Ajuntament, zero diàleg, tres, sense la dotació econòmica, sense la valoració econòmica corresponent. I estem en això. Per tant, vostès van entrar de 32 anys a fer una valoració, home, amb 4 mesos i mig, doni'ns una mica més de temps per acabar de completar una feina que és bastant més complexa, i estic d'acord amb vostè que és un tema prou complex com perquè no el puguem ventilar a la primera. Però que n'hem de fer canvis? Sí, els hem fet, els hem explicat a tots els interessats i els hem fet ajustats a tot allò que ens sembla que és el més eficient. Senyora Bosch. Moltes gràcies. El que des del nostre modest punt de vista és un mal estil és que quan es diu que la mobilitat es porta a terme en respecte a les aptituds i idoneïtat de cada empleat en el desenvolupament dels diferents llocs de treball, no hi hagi cap informe tècnic i cap sistema objectiu en el qual quedi clar com s'han valorat les aptituds i idoneïtat de cada empleat en el desenvolupament d'aquests diferents llocs de treball. En la gestió de personal moderna, si vostè em parla de tecnificada i moderna, jo li parlaré de gestió de personal tecnificada i moderna. Hi ha molts instruments, molt diversos, es pot triar el que es vulgui, però algun instrument hi ha d'haver per evitar l'arbitrarietat, perquè si no, si ens diuen que han valorat les aptituds la idoneïtat i no hi ha cap informe relacionat amb cap de cada un d'aquests llocs de treball en el que s'han produït canvis i treuen algú que té la titulació i l'experiència ajustada en un determinat lloc de treball i el posen en un altre pel que en cap informe, en cap de cap manera que sigui objectiva es pot demostrar que té la titulació i la idoneïtat o l'experiència requerida, això no és ni modern ni tècnic, això més aviat és arbitrari i totalment subjectiu. I qualsevol cosa que sigui moderna, objectiva i tècnica requereix alguna manera de justificar tots aquests apel·latius. Jo li dic, això no hi és, no hi ha cap expedient en el qual hi hagi això que vostès diuen que fan, i per tant, com que d'aquí al proper ple tindrem temps de parlar-ne bastament, jo li mantinc i li sostinc que no estem en contra dels canvis, estem en contra dels canvis que no tenen cap tipus de suport que dongui consistència i qualitat tècnica en aquest tipus de modificacions.
Moltes gràcies. Passem al següent punt.